Som el dimoni de l'Havana. Tots me coneixeu perquè som els que sempre he dut la barba quan m'he vestit de dimoni de color taronja. Cuidao, aquests són jo. I avui vos vull demanar com estàu a casa vostra. Feix tot bonda. Sí, ja ho sé que n'hi ha qualcuna de polissona i qualque polissó que de vegades no se porta molt bé, però segur que a partir d'ara tots vos portareu molt bé a casa vostra. I ara vos vull demanar una cosa. Quan hagueu fet els deures, vos hagueu rentat les mans i estigueu tranquils, i de vos deman que ara, avui, o demà, o passat demà, quan tingueu un ratet, vos vestigueu de dimonis. Els que tingueu el vestit, els que no el tenen, que encara no el tenen, pues vos podeu vestir amb una camiseta que vos agradi, així com vosaltres vulgueu. I una vegada vestits, vos pintant la cara de dimoni. Jo ja començo a vestir-me. I ara me posaré les banyes, però no sé si m'he de posar aquestes o aquestes. Bé, avui me posaré aquestes. I quan estiguem vestits i amb la cara pintada, llavors agafem un paper, fem un dibuix i escrivim tot anirà bé. I quan tinguem això fet, vos fem una foto i la m'envieu. I ja la publicarem en el Facebook, i també l'heu d'enviar la foto amb tot anirà bé, en els predins, a les predines, a les ties, en aquest que tant vos enyoren i que està molt content de rebre-la. Ho feim així, dimonions. Cuidao, jo ara me'n vaig a pintar-me la barba de vermell i a fer-me la foto. Espero les vostres. Sort i tot anirà bé. I quan tot això hagi passat, farem una festassa. Posarem música, farem una torrada i vos en recordeu el que vàrem fer a la plaça per l'escorrefot de la Mare de Déu, que vàrem explotar globus. I d'ahir farem el mateix, però aquesta vegada n'enflarem i n'explotarem 1000. Estàu tots convidats a venir a explotar-los. Fins ara!